Violència masclista! Les dones feministes ens organitzem un cop més el 8 de març i sortim al carrer per lluitar contra el sistema patriarcal, capitalista i colonial. Un sistema que ens vol esclaves, sotmeses i submises. Un sistema que ens vol explotar. Ens perquialitza, ens menysprea i ens maltracta. Ens desnona o ens aboca a viure en condicions indignes. Té la necessitat de seguir lluitant. Un sistema que no ens deixa decidir, que ens diu qui és i qui no és legal. Els drets dels carrers i institucions. Comencem a pujar. Algú experta? Sí.